Bona tarda. Un psiquiatre és un professional de la medicina que es dedica a intentar entendre la conducta de les persones i a vincular la conducta de les persones amb la salut. O sigui, amb un psiquiatre ens interessa saber per què ens comportem d'una forma determinada i com la nostra conducta ens pot ajudar a tenir el que podem entendre com una forma de viure la vida plena, saludable, que vol dir una vida sana, vol dir viure d'una forma autònoma, solidària i joiosa. Aquesta és una mica la concepció que tenim de la salut mental, no? El psiquiatre, per tant, buscarà com assolir, com promoure la salut mental de la nostra població, no? Evidentment, una de les formes de amenaça més important que tenim per la salut mental són les malalties mentals. No únicament atempta contra la nostra salut mental la malaltia, les malalties mentals, però sí que són una de les formes més importants de que estigui compromesa aquesta forma de viure la vida d'una forma satisfactòria o plena. Entre les malalties mentals, la que es defineix una mica com el paradigma, la guia, el prototip de malaltia mental és l'esquizofrènia, no? Que és una malaltia que equival a una forma de perdre la consciència i la nostra pròpia autonomia, no? De fet, l'esquizofrènia és el preu que paguem per la capacitat de poder pensar, per haver seguit dintre de l'evolució, dintre de les espècies animals, una evolució tan complexa que ha fet que el nostre cervell es desenvolupés d'una forma molt sofisticada i, per tant, també molt complexa. I el ser una evolució de gran complexitat fa que sigui molt més vulnerable, no? Així arribem a l'esquizofrènia com el preu que paguem per tenir la capacitat de pensar i de parlar, que és una forma de pensar, que són els meus conflictes d'interessos. I l'esquizofrènia la definirem com una forma de perdre la capacitat de coordinació de totes les activitats que configuren la ment, l'activitat mental, i és, podem considerar com una malaltia global de la ment, que provoca un trencament global. El terme en si vol dir escissió de la ment, fragmentació de la ment, perquè es caracteritza perquè a partir del moment en què una persona comença a entrar en el terreny d'aquesta patologia, doncs anirà perdent la capacitat d'integrar les diferents funcions psíquiques. És un debilitament global de la capacitat d'integració de la informació que tot subjecte capta des de l'exterior, i de la pròpia informació que el subjecte elabora des del seu interior. O sigui, és la pèrdua de la capacitat d'harmonitzar la informació i d'interactuar amb l'entorn. Això els psiquiatres ho definim com el que és la consciència, no? Per un psiquiatre, la consciència és la vida psíquica en un moment donat, no? És tot el conjunt de les nostres capacitats mentals integrades i que ens permeten interactuar amb l'entorn, interactuar amb les altres persones i interactuar també amb nosaltres mateixos, entendre'ns i planificar la nostra conducta enfront d'uns objectius. Quan es produeix l'esquizofrènia, això es tradueix d'una forma continuada amb un allunyament de la persona respecte als seus propers, un allunyament dels amics, de la família i en conjunt de la societat, un comportament que cada cop es va tornant menys comprensible, menys normal, que es va tornant excèntric per les altres persones i que és el que definiria com el principi d'un allunyament de la realitat, no? L'esquizofrènia provoca sempre controvèrsia, és una malaltia que costa molt d'entendre, no és fàcil entendre ni les conductes ni els perquès del comportament de les persones que ho pateixen, però actualment existeix ja
un nivell d'evidència, de proves, de tipus científic, mèdic, psicològic i social, que ens permeten estructurar força bé quin és el conjunt de característiques que defineix la malaltia. En principi, hem de tenir en compte que és una malaltia que s'ha de definir com a complexa especialment, perquè si totes les malalties tenen un nivell de complexitat variable però alt, en el cas de l'esquizofrènia, la primera complexitat ve donada perquè és una malaltia exclusivament humana. No tenim un model animal en el que reproduir aquesta malaltia per poder experimentar, buscar fàrmacs o buscar quines són les iniciatives terapèutiques més adequades. Podem provocar trastorns que s'assemblin a l'esquizofrènia amb els animals, però no podrem tenir una rata amb esquizofrènia. Podrem tenir una rata amb psicosis. Ara intentaré explicar les diferències, però l'esquizofrènia és una malaltia exclusivament humana, de l'espècie humana, que està present des de l'inici de la història de la humanitat, que és una malaltia que s'ha mantingut estable al llarg dels anys, de les cultures, de les races, de les religions, que té poc a veure o gens amb les condicions econòmiques i culturals. El pronòstic sí que variarà, com sempre, contra més possibilitats tingui una persona econòmiques, socials, culturals, doncs millor tindrà la seva forma d'afrontar, millors perspectives tindrà per afrontar la malaltia, però la malaltia en si no depèn, no és més alta ni amb una religió, ni amb una raça, ni amb una classe econòmica, ni amb una cultura. Es manté estable al llarg del temps i al llarg de les geografies. I és una malaltia de la que en els 150 anys, que potser una mica més, que ja s'ha definit, que es va definir com la concebim actualment, doncs hem progressat notablement amb la forma de tractar-la, cada cop podem més amb la malaltia, però seguim sense conèixer la intimitat del per què es produeix. Perquè és molt complexa, perquè afecta a tota l'activitat mental i perquè no, sinó, com deia Letamendi, un gran metge espanyol, no hi ha dos malalts que siguin iguals, hi ha malalties que s'assemblen, però els malalts no s'assemblen. En el cas concret de l'esquizofrènia, això encara es potencia molt més, perquè l'esquizofrènia serà el resultat de la fragmentació de l'activitat psíquica d'una persona que té una personalitat inigualable, no? I que no és equiparable a d'altres persones. Per tant, l'expressió de la malaltia és molt diferent d'unes persones a unes altres. El que diem el fenotipo, la forma dels símptomes, com s'expressen aquests símptomes, seran molt diferents segons la personalitat que tingui la persona que ha tingut aquesta malaltia. Però sí que es produiran sempre uns símptomes, uns síndromes que estan agrupats i que són comuns i que defineixen el que és la malaltia, no? I que ve en primer lloc donat per la presència de psicosis. L'esquizofrènia quasi sempre, no sempre, però quasi sempre s'estructura sobre una psicosi, no? És molt més que una psicosi, però la psicosi forma part del nucli de la malaltia. I què és una psicosi? Doncs un allunyament de la realitat que fa que una persona presenti idees delirants i al·lucinacions. Idees delirants, o símptomes psicòtics, són idees que no corresponen a la realitat, que són el producte d'una distorsió de la realitat, que és irrebatible, que no es pot argumentar lògicament que no correspon a la realitat, perquè qui té una idea delirant té una convicció delirant que fa que sigui aquesta convicció irrefutable, per molt que hi hagin proves i evidències de que no és així, no? De que aquella aproximació que ell fa a la realitat no correspon a la que hi ha un consens de que és la realitat, no? Això en podem parlar perquè és un dels temes més controvertits, però
ara avancem en el que serien els símptomes de la malaltia i que tenen que veure amb aquests símptomes psicòtics, idees delirants i al·lucinacions, les al·lucinacions auditives, visuals, olfatives, de qualsevol dels sentits, són una percepció distorsionada d'un estímul. Generalment les més prevalents, les més freqüents, són al·lucinacions auditives, és a dir, sentir veus allà on no s'han produït aquelles veus. Normalment són veus que són molt molestes pel que les sent, no són veus agradables, són veus insultants o amenaçants o imperatives de que faci algun tipus de conducta que va contra la pròpia voluntat de l'individu i per tant són molt angoixants, no? Les al·lucinacions generen un malestar molt important. Algú em comentava si amb la esquizofrènia es pateix, doncs sí, es pateix molt, perquè la distorsió de la realitat és angoixant, les al·lucinacions són angoixants i perquè el conjunt de símptomes allunyen molt de la realitat i això es viu d'una forma doncs, molt desconfortable. A més dels símptomes psicòtics, amb l'esquizofrènia hi ha 6 dimensions globals de símptomes. La primera dimensió és la dimensió psicòtica, però després hi hauria una dimensió que té a veure amb el que anomenem símptomes negatius. Els símptomes negatius són per defecte, són aquelles capacitats que un ha de tenir, que una persona que no té aquesta malaltia doncs disposa, però que la malaltia, quan irrompeix, fa que un perdi. No? Són dèficits amb la capacitat d'afrontar la vida que un té. No? Són coneguts per 4 A's, no? Apatia, abúlia, allògia i anedònia. Apatia vol dir que un es torna com si no tingués un motiu pel que viure la vida, no? Com si res cridés l'atenció, com si es perdés l'impuls vital, el que anomenem tècnicament el drive, la xispa de la vida, no? Les ganes de fer coses, i això es tradueix en apatia i abúlia. També hi ha anedònia, que és una característica comú amb altres malalties mentals, com pot ser la depressió. Amb l'anedònia es perd la capacitat de gaudir de la vida, de passar-s'ho bé, de passar-s'ho bé amb activitats amb les que abans s'ho passava bé l'individu. Una persona amb esquizofrènia doncs deixa de passar-s'ho bé estant amb els amics o veient un partit de futbol o mantenint una conversa. Es perd capacitat d'interactuar i això provoca aquests símptomes deficitaris, provoquen un retraïment, una pèrdua de contacte amb els altres. Hi ha també símptomes afectius. Evidentment, una persona que està tenint aquestes experiències psicòtiques i deficitàries doncs es deprimeix. Conseqüentment, en aquests símptomes hi haurà també doncs, símptomes que tenen que veure amb una pèrdua de la capacitat de viure la vida d'una forma satisfactòria, també per la banda de les interferències que provoca la depressió, no? Amb sentiments propis d'una depressió, amb tristesa, amb sentiments d'indefensió, de desesperança davant de la vida, etc. La quarta dimensió, hem parlat de dimensió psicòtica, la dimensió negativa, la dimensió afectiva, la quarta dimensió té a veure amb els símptomes cognitius. La fragmentació de l'activitat psíquica es tradueix en una pèrdua dels rendiments cognitius, de la capacitat de concentració, d'atenció, de memòria i d'orientació de la persona que pateix la malaltia i, per tant, la seva capacitat d'afrontar la vida quotidiana doncs, queda molt distorsionada, té dificultats en el seu rendiment intel·lectual, li costa llegir o entendre el que se li comenta o se li explica i el rendiment es va, per tant, deteriorant. Aquests són els 4 conjunts més importants. Després hi ha una desorganització global de la conducta i després una relació de pèrdua de la capacitat funcional de la persona. En conjunt, aquest síndrome configurat per aquests símptomes que hem comentat doncs, es tradueix, com dèiem, en una distorsió global del pensament, de la forma de comportar-se, de les relacions interpersonals i un allunyament
de la realitat amb una freqüència molt alta. La prevalència de l'esquizofrènia és d'un 1% aproximadament. Potser alguns de vostès recordaran la pel·lícula de Julio Medem, aquella pel·lícula que va fer fa ja uns anys, que es deia Esquizofrènia 1%. No? L'1% de la població doncs, té una malaltia d'aquest tipus, no sempre diagnosticada, la majoria de vegades no passa desapercebuda i la majoria de pacients sí que són diagnosticats i una proporció important tractats. Això vol dir que a nivell de l'estat espanyol doncs estem movent-nos al voltant de 500.000 de persones que tenen aquesta malaltia. A Catalunya probablement doncs estarem sobre 75.000 persones amb diagnòstic d'esquizofrènia, amb la peculiaritat de que és una malaltia especialment greu perquè afecta gent jove. El debut de la malaltia típicament es produeix entre els 15 i els 35 anys d'edat. O sigui, és una malaltia que afecta clarament a la població juvenil en un moment crític del desenvolupament de la personalitat, per tant tindrà conseqüències molt dures en quant al projecte biogràfic de les persones que la pateixin i si no hi ha una recuperació doncs pot seguir un curs multiepisòdic, un primer episodi de la malaltia pot ser seguit de múltiples episodis i això pot condicionar clarament la seva qualitat de vida i el seu projecte biogràfic. No? El 25% de les persones que tenen un primer episodi psicòtic no tindran un segon episodi. I la malaltia es limitarà, s'autolimitarà a una presentació uniepisòdica. Però ara veurem que això és clau perquè per aconseguir aquest pronòstic favorable d'una recuperació òptima del 25% de la població s'ha d'intervindre d'una forma precoç, com sempre en medicina i en aquest cas en particular d'una forma molt flagrant, cal que el tractament sigui precoç, intensiu i que vagi encaminant a la reducció ràpida dels símptomes perquè la malaltia per se és tòxica. Contra més temps una persona estigui amb símptomes de la malaltia, menys capacitat tindrà de recuperar-se, més dany li provocarà la malaltia per les diferents implicacions neurobiològiques que la determinen. La malaltia és el resultat de factors genètics i ambientals. Ara parlarem de que tothom pot tenir una esquizofrènia, tothom podem tenir l'esquizofrènia, però hi ha persones que tenen una vulnerabilitat més alta. I aquesta vulnerabilitat, en conjunció amb elements ambientals percutors, són els que poden determinar tenir més risc de patir la malaltia. Abans d'entrar en les causes, parlarem de que la medicació actualment disponible ha millorat substancialment el pronòstic de la malaltia, ha canviat radicalment el tractament, la tolerància, la disminució d'efectes secundaris ha sigut molt important en els darrers anys i això ha fet que inclús en el 75% de pacients o de persones que tinguin la malaltia i que la mantindran, per tant, que tindran un curs multiepisòdic, en aquests pacients la perspectiva ha millorat notablement gràcies al progrés que ha hagut des del punt de vista terapèutic. Amb els tractaments mèdics i també psicosocials, dels que parlarem, doncs ha millorat força el pronòstic. Però tot i així, és una malaltia amb una taxa de mortalitat molt elevada. Molt elevada i que debilita l'expectativa de vida un 20%. Una persona amb un diagnòstic d'esquizofrènia viurà de promig a nivell de l'estat espanyol 20 anys menys que la població general, perquè tenen dues condicions que mermen la seva expectativa de vida d'una forma tan greu. Una és la comorbilitat amb malalties mèdiques, o sigui, tenir una esquizofrènia predisposa a tenir altres malalties mèdiques, particularment de tipus cardiovascular, però també d'altres tipus, metabòlic i infecciós.
I l'altre factor que no té a veure amb malalties mèdiques és el risc suïcida. El 10%, entre el 5 i el 10% de pacients que són diagnosticats d'esquizofrènia moren per suïcidi, i aquesta és una xifra extraordinàriament alta, equiparable o superior a la de la depressió, i que obliga a que es tingui molt present que s'ha de fer una intervenció precoç de la malaltia i d'una forma molt continuada. I un element que també té a veure amb la malaltia i que contribueix d'una forma molt substancial a l'estigma, a la mala catalogació que té la malaltia, té a veure amb la violència que està associada amb l'esquizofrènia. No? La majoria de pacients amb esquizofrènia, la immensa majoria, no són violents, al contrari, són persones extraordinàriament pacífiques, passives, que no cometen ni tenen conductes violentes. Per una proporció petita, sobretot si són consumidors de substàncies, si consumeixen drogues, i si no estan en tractament, poden tenir conductes violentes. No? I aquestes conductes violentes són les que contribueixen, doncs, al gran i patètic estigma que acompanya la malaltia i que els medis de comunicació moltes vegades s'encarreguen de magnificar. Ja sabem que no és notícia que un gos mossegui a una persona, sinó que la notícia és que una persona mossegui a un gos. Pues quan surt algun tema relacionat amb l'esquizofrènia a la premsa, té moltes vegades que veure amb situacions de violència, quan, insisteixo, és una proporció molt baixa de pacients els que tenen conductes violentes, i aquestes conductes violentes pràcticament només es donen en pacients no tractats, que no estan rebent tractament farmacològic, i en persones que tenen consum comòrbid del que anomenem patologia dual, esquizofrènia i drogues. I no podem oblidar que les drogues sí que estan clarament associades amb la violència. La primera, l'alcohol, però altres drogues, la cocaïna, l'heroïna, els estimulants, totes les drogues estan associades a violència, i per tant els pacients amb esquizofrènia que tenen consum de drogues pues no estan exempts d'aquest risc incrementat. La investigació amb esquizofrènia en aquests moments és una investigació de les més importants que hi ha en el terreny de la neurociència, en el camp de les experiències del que són la investigació biomèdica, no? I a més és una investigació d'extraordinària qualitat, ha augmentat moltíssim la recerca, i cosa que no és així en totes les àrees de la psiquiatria, on hi ha èpoques en què estan més de moda unes patologies que amb unes altres. En el cas de l'esquizofrènia, des dels 15 darrers anys, l'increment, com queda visible amb aquestes gràfiques, doncs és continu de recerca que es va produint, i a més recerca, com deia, que cada cop és de més qualitat. Quantitativament es investiga més amb esquizofrènia, però sobretot, i això és una cosa que ens congratula els que fem recerca, com la unitat d'aquí de l'Hospital Clínic, que és una de les unitats de referència a nivell europeu en el camp de l'esquizofrènia, doncs treballem fonamentalment buscant recerca amb informació que tingui una traducció el més aviat possible al retorn als propis pacients i a les seves famílies. O sigui, una recerca, no una recerca per se, sinó que orienti les pràctiques clíniques perquè siguin més eficients, de més capacitat resolutiva i també més assolibles per la població. I es treballa cada cop més també en primers episodis psicòtics, que és allà on més podem fer, perquè amb malalts multiepisòdics, amb patologies cròniques, els objectius del tractament, malauradament, han de ser objectius realistes i que estan orientats a la reducció del dany, a disminuir els símptomes, però no a la prevenció de les recaigudes, perquè quan un pacient ja
ha entrat en un curs crònic, ja l'evolució serà crònica. On ens juguem els quartos, si em permeten l'expressió, és en els primers episodis psicòtics, amb la gent jove, entre aquests 15 i 35 anys d'edat, que amb les etapes del debut de la malaltia és quan podem resoldre millor la perspectiva de futur, millorar el pronòstic, però també generar més hipòtesis de recerca vàlides, perquè amb persones que han evolucionat molts anys amb la malaltia, la recerca ja és una recerca que està contaminada per la malaltia. Ja no podem buscar les causes de la malaltia, perquè la malaltia s'ha anat distorsionant pels tractaments, per la toxicitat de la pròpia malaltia, pel deteriorament que tenen aquestes persones, que els aïllen socialment, i per tant ja no sabem, no podem valorar clarament què són causes o conseqüències de la malaltia. En el primer episodi psicòtic, quan estem en el debut, els pacients no estan contaminats per la medicació, no estan contaminats per l'evolució de la malaltia, i per tant la informació que tenim és informació molt més vàlida i informació que ens permetrà ser doncs, més competents per la prevenció d'altres primers episodis psicòtics, que en definitiva és l'objectiu que tenim en l'actualitat, no? Passar a una prevenció primària i també evitar que els primers episodis psicòtics on hem arribat tard perquè els diagnostiquem quan ja arriben a urgències o quan ja ens avisen els professors de l'institut o de la universitat de que aquella persona ja està tenint símptomes, almenys si no podem prevenir aquest primer episodi, sí que és important aconseguir la remissió d'aquest primer episodi i que no hi hagi un segon episodi. O sigui, l'objectiu serà evitar el segon episodi psicòtic. Per tant, centrar la recerca en el primer episodi psicòtic és on més eficient és la presa de decisions. La malaltia en si, com els comentava, és el resultat, és un síndrome on intervenen factors genètics que determinen vulnerabilitat. La genètica és un factor d'un pes específic molt clar, però no és l'únic, ni inclús amb bessons univitelins que venen del mateix ou, el risc passa del 50%. Amb bessons univitelins el risc d'esquizofrènia és del 50%. Però sí que sabem que no sent l'única causa és un factor de risc important junt amb altres factors de risc que estan clarament identificats, que són factors que considerem ambientals perquè són externs al propi individu. El primer de tots és en el nostre context, en el nostre país, el cànnabis, el consum de porros, és la primera causa de percussió com a element de risc de la malaltia, i després tota una sèrie de condicions que tenen que veure amb el desenvolupament precoç del sistema nerviós en les etapes crítiques de l'adolescència. Els traumes infantils, particularment en l'interval dels 5 als 10 anys d'edat, són especialment crítics pel determinar vulnerabilitat posterior. Complicacions obstètriques al voltant de l'embaràs o del part. Sabem que hi ha una especial vulnerabilitat en el primer trimestre de l'embaràs, que és quan es configura les parts més crítiques del sistema nerviós central, que en aquells moments qualsevol causa que sigui un insult, una agressió al fetus en desenvolupament en el primer trimestre d'embaràs marcarà un risc incrementat. I causes que poden ser un insult pel fetus en aquest primer trimestre d'embaràs són les drogues, incloent el tabac, l'alcohol, les infeccions, incloent infeccions banals, la grip, qualsevol infecció que passi la barrera placentària i els virus la passen, poden marcar una vulnerabilitat en el neurodesenvolupament del fetus en aquest primer trimestre de l'embaràs, que és el període de més fragilitat. El segon trimestre de l'embaràs ja el sistema nerviós ja és més dur, més resistent. I en el tercer ja és molt més resistent.
Altres factors de risc que s'han identificat tenen que veure amb causes inflamatòries, immunes, autoimmunes, amb la migració, però no amb la migració en primera generació, sinó que sabem, i aquesta és una de les incògnites que està generant més investigació psicosocial en aquests moments, sense una resposta encara massa convincent, però sabem que el risc està incrementat en els fills d'emigrants, no en els emigrants. Potser perquè els emigrants que migren tenen ja una situació de fortalesa que determina que puguin afrontar el repte que és la migració. Bueno, hi ha moltes hipòtesis, en podem parlar després. En aquests moments el que sabem és que hi ha una sèrie de condicionants ambientals, com són la migració, com és el néixer a l'hivern, probablement per causes que tenen que veure amb etiologies infeccioses, com hem comentat abans, i també amb tenir pares, no mares, grans, de quan neix el fill, que els pares siguin grans, però curiosament això amb pares primígenos, o sigui, pares que debutin amb la paternitat més enllà dels 50 anys d'edat, no pares que ja hagin tingut fills prèviament. És una causa que està també vinculada, que els factors epidemiològics ho constaten de forma repetida i que no tenim una resposta convincent. No? Hi ha molta recerca que està encaminada a buscar els orígens psicosocials i també biològics de la malaltia. Des del punt de vista biològic, com els deia, sabem en aquests moments que la genètica marca clarament risc, susceptibilitat o predisposició, però no és una genètica fàcil ni simplista. No hi ha un gen de l'esquizofrènia, sinó que en aquests moments sabem que hi ha 108 gens que estan implicats amb el risc de l'esquizofrènia. I el risc ve determinat per tenir la mala sort de que hi hagi la interacció de gens que es potencin entre si. O sigui, no és un gen únic, sinó és una interacció gen-gen, que d'un gen amb un altre gen que fa que hi hagi més risc. I també que hi hagin factors ambientals que interactuïn sobre els gens provocant variacions epigenètiques, fonamentalment de tipus tòxic, i aquí sembla que el consum de cànnabis és claríssim, un factor de risc, i cada cop més també estem trobant evidències del tabac com un factor de risc, sobretot vehiculitzat a través de les mares. La neuroimatge longitudinal, la neuroimatge en aquests moments, ens permet diagnosticar ja alteracions estructurals i funcionals amb l'esquizofrènia. Podem trobar alteracions en proves d'imatge, com la ressonància magnètica o el TAC. No són encara proves específiques, no podem fer el diagnòstic per proves d'imatge. El diagnòstic continua sent actualment un diagnòstic clínic per la presència de símptomes, però sí que hi ha proves complementàries, com són les proves d'imatge o algunes proves biològiques, de biomarcadors, que en aquests moments contribueixen a confirmar el diagnòstic. O sigui, són proves complementàries de confirmació, no de diagnòstic. I que tenen que veure amb l'existència d'un estat inflamatori en aquestes persones, d'una plasticitat del sistema nerviós que està compromesa. Sabem que hi ha elements que poden condicionar la inflamació del sistema nerviós a través d'elements nutricionals, i això és un descobriment que ha adquirit importància en els 2-3 darrers anys, per tant una experiència que estem adquirint en aquests moments absolutament novedosa i que té a veure amb la microbiota. Hi ha un risc a través de l'alimentació incrementat, de mala resposta als tractaments anti-esquizofrènia i probablement també de vulnerabilitat a la malaltia. De fet, i vostès hauran sentit parlar, de que cada vegada més s'anomena el budell, l'intestino, com segon cervell. Sabem que hi ha una relació estreta entre aquests dos sistemes orgànics, el sistema nerviós central i l'aparell digestiu, i que pot ser que la vehiculització tingui que veure a través de la microbiota, dels microbis que formen part de la nostra flora
habitual i companya a nivell intestinal. Està clar que a través de la microbiota pot haver un estrès oxidatiu més incrementat, que alteracions microbiòtiques fan que hi hagi més inflamació i a més inflamació, menys plasticitat del sistema nerviós i com a mínim menys reserva cognitiva per afrontar la malaltia. Per tant, estem en una època especialment interessant cara a donar un salt qualitatiu amb la recerca en aquest sentit. Fins fa molt poc la recerca era post-mortem, únicament de l'estudi de cervells de persones que havien donat el seu cervell per recerca un cop morissin. Actualment aquesta és una via encara molt fructífera i en aquest sentit doncs, des de la Facultat de Medicina sempre s'està fent doncs, un reclam, com vostès saben molt bé, que qui voluntàriament doncs, contribueixi donant òrgans i el seu cervell en particular doncs, pot contribuir d'una forma molt substancial a que augmenti el nostre coneixement de la malaltia. El cervell, a més, és un òrgan molt, molt delicat. La donació de cervells requereix un protocol molt especial perquè així com hi ha altres òrgans que es poden mantenir durant hores o dies amb el cervell, ha d'haver una intervenció molt immediata perquè puguem fer la recerca que sigui de qualitat perquè a partir d'unes hores de la mort ja la informació que obtenim del cervell ja només és quantitativa, ja no és informació qualitativa que és la que interessa especialment. De fet, l'esquizofrènia en aquests moments sabem des del punt de vista biològic, des del punt de vista mèdic, que ve marcada per 5 passos que tenen recollits en aquesta diapositiva. Un primer pas és susceptibilitat, múltiples gens poden marcar vulnerabilitat, s'ha de tenir la mala sort de que interactuïn diversos gens per marcar aquest risc, però si es produeix això, aquesta susceptibilitat pot marcar una programació celular anòmala. Aquesta programació fa que hi hagi un neurodesenvolupament, un sistema nerviós que creix més vulnerable. Això dona lloc a cortocircuits, a problemes de la circuiteria cerebral i a la llarga això es traduirà en els moments crítics del desenvolupament d'una persona quan té que assolir l'autonomia i la seva independència personal a partir de l'adolescència és quan eclosiona la malaltia. És un puzzle l'esquizofrènia, ara no pretenc i crec que seria un objectiu doncs, no raonable explicar la neurobiologia de l'esquizofrènia, només dir-los que en aquest sentit hi ha una recerca cada cop més valuosa que està permetent que els tractaments hagin millorat, en particular en els 10 darrers anys, però sobretot que l'horitzó sigui clarament optimista cara al futur. Actualment disposem només de fàrmacs antipsicòtics, no antiesquizofrènics, fàrmacs que actuen sobre els símptomes positius de la malaltia, sobre les idees delirants i les al·lucinacions, i són fàrmacs molt eficaços. Però sobre els símptomes negatius i altres símptomes, com són els cognitius, necessitem noves estratègies terapèutiques i cap aquí va enfocada la recerca. Conèixer bé la neurobiologia, el substrat dels sistemes de neurotransmissió que estan alterats és bàsic per poder dissenyar i buscar les noves estratègies terapèutiques que ens ajudin en el futur. Avui en dia sabem que estem davant d'una malaltia molt costosa, extraordinàriament cara, però que és cara perquè afecta gent jove que si no es cura i per curar-se s'ha d'invertir, això ho hem de tenir clar, s'han d'invertir recursos i per tant s'ha d'invertir econòmicament. Si no es cura, tindran la malaltia tota la vida i una persona amb una malaltia crònica doncs, consumirà molts recursos sanitaris però també molts recursos socials. Actualment els tractaments els avaluem no només des del punt de vista de que siguin eficaços, sinó de que siguin també eficients, que siguin cost efectius. Entre els diferents tractaments disponibles, quins són els que han demostrat que estalvien diners a la societat respecte a persones que no reben aquest tractament?
I avui en dia han demostrat amb estudis replicats de forma contundent que el tractament farmacològic és cost eficient, que tractaments psicològics també ben estructurats, no com era fa un temps que els tractaments psicològics eren doncs, molt desorganitzats i més d'acompanyament, actualment tractaments que van clarament dissenyats a l'afrontament de símptomes PACs tancats i on s'avalua l'eficàcia, sabem que són cost eficients, o sigui que és més rentable que no tractar aquests pacients. O sigui que avui en dia sabem quina és la forma eficient de tractar la malaltia. I eficient vol dir que sabem que cada euro que invertim en el tractament i en la recerca en esquizofrènia estalvia euros. I això, economistes de la salut que han dedicat tesis doctorals i treballs molt, molt interessants i que els puc passar les referències si algú de vostès estan interessats, han demostrat que cada euro que s'inverteix en la recerca en esquizofrènia estalvia 18 euros cada any posterior a la inversió d'aquell euro. Per tant, és especialment rentable. Avui en dia sabem que la recuperació és possible, que hi ha formes de fer bé les coses i formes de fer-les no estructurades, no avaluades, que tot comença amb una detecció precoç, amb un començament ràpid del tractament, que contra més duri la psicosis, pitjor evolució tindrem, que el tractament tindrà que ser continuat. Aquesta és una pregunta que sempre ens fan els pacients, els familiars i el públic en general. El tractament de l'esquizofrènia pot ser un tractament limitat en el temps? Doncs no. Actualment la perspectiva, com els deia, és que hem de tractar, però sobretot hem de prevenir les recaigudes i per tant hem de tenir un horitzó en aquest sentit d'un tractament continuat. I el tractament ha de ser farmacològic, tractament de suport social, fonamentalment pedagògic, de suport escolar i laboral, i en aquest sentit doncs dissenyar plans intensius de tractament continuat. Però què passa? Que l'evidència, els fets, que està demostrat que estalvien diners i que milloren el pronòstic, no es tradueix en la realitat. L'assistència en alguns països, i malauradament en el nostre queda per fer, doncs l'assistència no segueix a l'evidència. Hi ha països on hi ha programes de tractament que estan molt més avançats, amb més recursos, especialment als Estats Units, a nivell també d'Austràlia i de Nova Zelanda, i a Europa, en els països nòrdics, a Anglaterra i en el centre d'Europa, tenen una experiència de programes estructurats i desenvolupats que ja han sigut avaluats amb més de 15 anys d'informació contrastada i que són els que han generat aquesta evidència. A nivell de l'Estat espanyol encara estem en etapes molt preliminars, amb l'única excepció de Catalunya, i no vull en aquest sentit fer més que referir-me a un fet incontrastable, Catalunya sí que disposa ja d'una experiència de 5 anys de primeres de tractaments continuats en primers episodis psicòtics, però amb uns recursos bastant inferiors als de la mitja europea. Els retalls han arribat a tot arreu i la psiquiatria és la ventafocs de la medicina. La psiquiatria sempre ha estat darrere de les especialitats mèdiques i només amb humor podem afrontar una situació doncs, que fa que els escassos recursos que s'han destinat i que es van retallar doncs, els estem recuperant a poc a poc per millorar la recerca i l'assistència en aquest sentit. A nivell d'Europa, com els deia, i a nivell dels Estats Units, en aquests moments s'està investigant més sobre el cervell que sobre moltes altres malalties. I de fet hi ha una competició clara entre projectes europeus i projectes americans
que va posar en marxa Barack Obama amb un projecte que després del projecte Genoma Humà va ser el més important i que era el projecte Brain, el projecte Cerebro, cervell, que va començar una competició sobre la recerca que ha seguit també la Unió Europea posteriorment. I aquesta competició va encaminada fonamentalment a millorar tractaments. La clau en el tractament, avui en dia, aquest és un estudi que hem fet aquí a l'Hospital Clínic, sobre més de 1.500 pacients tractats ambulatoriament, sabem que el que prediu millor la remissió, la recuperació dels pacients és que hi hagi una, el que anomenem adherència. L'adherència és un concepte que ara està en canvi, amb una evolució claríssima. Igual que està en canvi tot el que té a veure amb l'esquizofrènia, inclús el propi nom d'esquizofrènia està sent qüestionat actualment, perquè és un nom estigmatitzant. És com la idiòcia o l'estupidesa, que eren termes mèdics al segle XVIII, que van perdre la seva acepció mèdica i van passar a ser un insult. Doncs avui en dia, moltes vegades, el terme esquizofrènia té aquesta connotació negativa. Per tant, és possible que un pas endavant ja sigui buscar una alternativa al nom d'esquizofrènia. Però el més important, a part de qüestions d'aquestes que no hem d'infravalorar, però és tenir un plantejament global respecte a com abordar el problema. No? I aquest plantejament, enfocat cara a la recuperació, és una etapa que en diversos articles hem anomenat com l'època re del sistema nerviós central, perquè és una etapa en la que amb l'objectiu de la recuperació estem reconstruint el saber mèdic i psicosocial, estem replantejant les nostres formes d'actuar, busquem nous noms, reanomenar, redefinir, reavaluar el que sabem. Per tant, estem en una etapa de nous temps, no? I aquests nous temps es tradueixen en tot. També estem en l'etapa del doctor Google, no? De l'accés a les noves tecnologies, i tot això està fent que els propis pacients deixin de ser pacients per ser persones que estan involucrant-se, les persones que tenen esquizofrènia, els seus familiars, en el procés. Per tant, el terme d'adherència, que ve d'una adequació del terme compliment, o sigui, era compliment aquell pacient que feia el que li deia el metge, que aquest era el plantejament tutorial de fa uns anys, van passar al tema adherència, el terme adherència, que era buscar una aliança entre metge i pacient, i ara estem en una etapa en la que es busca el compromís, en què la persona amb esquizofrènia, que ja no és un pacient amb esquizofrènia, sinó una persona amb esquizofrènia, es compromet amb l'equip terapèutic per buscar uns objectius comuns que tenen que veure amb la recuperació, recuperació negociada, per dir-ho d'alguna forma, respecte als objectius del projecte vital d'aquella persona. John Nash, que va morir recentment i que potser alguns de vostès han vist la pel·lícula aquesta famosa, Una mente maravillosa, que és una pel·lícula molt ben feta i rigorosa des del punt de vista del tractament de la malaltia, el punt de vista mèdic. John Nash deia que per sentir-se recuperat el que necessitava no era tenir més o menys símptomes, sinó poder treballar, no? Treballar bé fins al punt d'aconseguir el Premi Nobel d'Economia. No podem oblidar que va ser Premi Nobel d'Economia després de tenir la malaltia. I com ell tenim molts exemples. No? El nostre objectiu actualment no és combatre els símptomes, que és una part dels objectius que hem de pactar amb els que pateixen la malaltia i amb la família, sinó en com superar la malaltia. Hi ha algunes recomanacions, algunes guies especialment útils, com aquest text de Fuller Torrey, un dels investigadors més importants nord-americans sobre el tema, que ha sigut un best-seller als Estats Units, amb més d'un milió de llibres venuts, fins al punt que aquí l'editorial Planeta doncs, l'ha traduït i l'ha publicat, i que dona una sèrie de perspectives de com superar l'esquizofrènia. Tenim present que l'esquizofrènia, l'objectiu és superar-lo, no tenir la malaltia o negar
les seves conseqüències. Amb una esquizofrènia, com amb qualsevol malaltia, doncs un pot viure perfectament. Un pot tenir una miopia i amb una miopia doncs un viu perfectament. Depèn del grau de miopia. No? Si amb una miopia greu, doncs, les dificultats són més greus que amb una miopia lleu. No? Però inclús amb una miopia greu es pot fer una vida plena, satisfactòria i sense renúncies més que algunes de les limitacions que tingui la malaltia. L'objectiu no és no tenir la malaltia, sinó tenir formes d'afrontar-la. Amb una esquizofrènia pot passar el mateix. Un pot tenir una esquizofrènia i això ni quita ni pone rei, no? Que diuen en castellà, tenir una esquizofrènia no és lo important és les conseqüències que tingui la malaltia. Si l'esquizofrènia és greu, és pitjor que si és una esquizofrènia lleu. El primer que s'ha de fer és saber quin tipus de malaltia un té i com es pot afrontar aquesta malaltia. No? A l'hospital estem treballant en aquest sentit, buscant pues, això aliances amb les persones que tenen la malaltia, el públic en general, dintre de la pàgina del portal clínic doncs, hi ha disponible informació sobre com estratègies de com afrontar la malaltia. No? Hem col·laborat en alguns textos com aquest de com afrontar l'esquizofrènia o aquest altre que vam fer aquí a l'hospital, que sabem de la malaltia i que estan disponibles per qui pugui estar interessat. No? I per acabar vull citar un llibre escrit en primera persona per una senyora que tenia esquizofrènia i que em sembla que va fer una sèrie de reflexions que com a conclusió són especialment útils per poder obrir ara el debat i les preguntes que vostès vulguin desitgin fer. No? Deia, jo vaig tenir una esquizofrènia o una psicosi o una paranoia, no sé por qué los psiquiatras nunca se ponen de acuerdo en la terminología, ¿no? Es difícil, ¿no? Te adjudican etiquetas, que les etiquetes són necessàries perquè sense etiquetes no podem funcionar. Si no tenim diagnòstics no podem fer estratègies comparables, avaluables, etc. No? Però s'ha de tenir en compte que l'etiqueta és això, una etiqueta i res més, que les persones són cada una un cas i que són molt diferents unes de les altres, com els deia. No? L'experiència personal d'aquesta senyora deia nacemos, aprendemos y vivimos y deberíamos aprender a desaprender lo aprendido. No? Que la malaltia es pot tornar, es pot afrontar amb una nova experiència i que l'objectiu ha de ser evitar la carència d'un projecte biogràfic que es torni amb una vida truncada, diu ella. No? I que la ciència doncs, està per ajudar, que encara ens queda molt per fer, que tenim molts misteris encara, però que precisament per això sabem que els reptes apassionants ens despertaran més el nostre interès. Res més, tenir en compte que si l'esquizofrènia és el preu que paguem per pensar, si és la conseqüència de que haguem fet una evolució des de unes espècies teòricament inferiors, hem de superar alguns dels errors que hem tingut que assolir per fer aquesta evolució i que per això entre tots hem de buscar com afrontar aquests reptes que ens planteja la salut mental. I res més, aquest és l'equip de l'Hospital Clínic que està a la seva disposició. Moltes gràcies a tots vostès.